la bondad y el amor del Señor duren per sempre. La bondad y el amor del Señor duren per sempre, duren per sempre. Enaltim el nostre Déu, celebrem el seu amor. La bondad y el amor del Señor duren per sempre, duren per sempre. La bondad y el amor del Señor duren per sempre, duren per sempre. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Molt bon dia a tothom. Després d'uns quants diumenges d'agost en què hem escoltat el capítol 6 de l'Evangeli segons Sant Joan, reprenem avui la lectura de l'Evangeli segons Sant Marc, que és l'evangelista propi d'aquest any. I ho farem escoltant com Jesús ens convida a fixar-nos en les coses importants que Déu espera de nosaltres i no en les normes i lleis humanes. En silenci preparem-nos per aquesta celebració, reconeixent-nos pecadors davant Déu. Vos, que heu estat enviat per confortar els cors penedits, Senyor, tingueu pietat. Vos, que heu vingut a cridar als pecadors, Crist, tingueu pietat. Vos, que seieu a la dreta del Pare intercedint per nosaltres, Senyor, tingueu pietat. Que Déu, Pare misericordiós, s'apiadi de nosaltres, perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare. Vos, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos, que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos, que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres. Perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem.
Déu omnipotent, tot el que és bo ve de vos. Sembreu en els nostres cors l'amor del vostre nom. Aviveu-lo amb esperit de pietat i guardeu-lo solícitament. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant Déu, pels segles dels segles. En la primera lectura d'avui, Déu crida el seu poble a complir els manaments que li ha donat i a no afegir-hi coses innecessàries. Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès digué al poble: Ara, Israel, escolta els decrets i les prescripcions que avui us ensenyo i compliu-los. Així viureu, entrareu al país que el Senyor, el Déu dels vostres pares, us dona i en prendreu possessió. No afegiu res als manaments que jo us dono, ni en tragueu res. Compliu els manaments del Senyor, el vostre Déu, que us dono avui. Guardeu-los i poseu-los en pràctica. Si ho feu així, tots els pobles us tindran per assenyats i molt intel·ligents. Quan sentiran dir que heu rebut tots aquests decrets, diran: aquest poble és una nació assenyada i molt intel·ligent. I realment, quina és la nació que tingui els seus déus tan a prop com el Senyor, el nostre Déu, és a prop nostre sempre que l'invoquem? Quina és la nació, per gran que sigui, que tingui uns decrets i unes prescripcions tan justes com aquesta llei que jo us he donat avui? És paraula de Déu. Digui'm, Senyor, segons la vostra paraula, mantindrem pur el nostre camí. Senyor, qui podrà estar-se a casa vostra? El qui obra honradament i practica la justícia diu la veritat tal com la pensa. Quan parla, no escampa calúmnies. Digui'm, Senyor, segons la vostra paraula, mantindrem pur el nostre camí. Mai no fa mal al proïsme, ni carrega a ningú res infamant. Comptem poc als seus ulls els descreguts, honra i aprecia els fidels del Senyor. Vivim, Senyor, segons la vostra paraula, mantindrem pur el nostre camí. No fia els seus diners a interès, ni es ven per condemnar cap innocent. El qui obra així mai no caurà. Vivim, Senyor, segons la vostra paraula, mantindrem pur el nostre camí. A la segona lectura, comencem a llegir avui la carta de Sant Jaume, que seguirem durant uns quants diumenges. La carta de Sant Jaume és tota ella una crida a viure i comportar-nos d'acord amb la fe que professem. Lectura de la carta de Sant Jaume. Germans meus estimats, tot el que rebem de bo, tot do perfecte, prové de dalt, baixa del Pare dels estels. En ell res no canvia,
No hi ha ni ombra de variació. Ell ha decidit lliurement que la proclamació de la veritat ens fes néixer la vida, perquè fóssim com un primer fruit de tot el que ha creat. Acolliu amb docilitat la paraula plantada en vosaltres. És una paraula que té el poder de salvar-vos, però no us limiteu a escoltar-la, que us enganyaríeu a vosaltres mateixos. Heu de posar en pràctica. La religió pura i sense tac als ulls de Déu és que ajudeu els orfes i les viudes en les seves necessitats i us guardeu nets de la malícia del món. És paraula de Déu. Us lloem, Senyor. Aleluia. Lloem el Senyor. Aleluia. Aleluia. El Pare ha decidit lliurement que la proclamació de la veritat ens fes néixer la vida, que fóssim com un primer fruit de tot el que ha creat. Aleluia, lloem el Senyor. Aleluia, aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. En aquell temps, els fariseus i alguns mestres de la llei que venien de Jerusalem es reuniren entorn de Jesús i s'adonaren que alguns dels seus deixebles menjaven amb les mans impures, és a dir, sense haver fet la cerimònia de rentar-se-les ritualment. Cal saber que els fariseus, i en general tots els jueus, seguint la tradició que han rebut dels ancians, no mengen mai sense haver-se rentat les mans ritualment, i quan tornen del mercat no mengen sense haver-se banyat, i observen per tradició moltes pràctiques semblants, com és fer passar per l'aigua vasos i gerros i atuells de metall. Els fariseus, doncs, i els mestres de la llei preguntaren a Jesús: per què els vostres deixebles no segueixen la tradició dels ancians i mengen amb les mans impures? Jesús els respongué: Isaías tenia tota la raó quan va profetitzar de vosaltres, hipòcrites, tal com diu l'Escriptura. Aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor es manté lluny de mi. El culte que em dona és en va. Les doctrines que ensenyen són preceptes humans. Vosaltres abandoneu els manaments de Déu per mantenir les tradicions dels homes. Després cridà la gent i els deia: escolteu-me tots i enteneu bé això que us dic. Res del que entra dintre de l'home des de fora no el pot contaminar. Només allò que surt de l'home el pot contaminar, perquè de dins de l'home, és a dir, del seu cor, en surten els pensaments dolents, que el porten a cometre fornicacions, robatoris, assassinats, adulteris, estafes, maldats, enganys, indecències, enveges, insults, arrogància, ximpleria. Tot això dolent surt de dintre i és el que contamina l'home. Paraula del Senyor. Tornem a trobar avui la confrontació entre els fariseus i Jesús.
recordem, els fariseus, aquell grup important, els descendents dels fariseus de llavors són els que avui veiem cada tant en imatges, o si heu estat a Israel, veritat? O les imatges a la tele, aquells senyors, va bé, amb barret negre, vestit de negre, jueus, amb els vestits llargs, amb els cabells llargs, d'acord? Que són els estrictes, d'estricta observància. Doncs són els descendents dels fariseus. I llavors els fariseus eren estrictes en l'observància i avui no es diuen fariseus, però són els descendents dels fariseus, continuen en la mateixa. Doncs bé, els fariseus van estar en la base dels qui van constantment posar-li pedres i bastons a les rodes a Jesús. I se van organitzar finalment amb el Sanedrí i amb els saduceus, altres grups, doncs per fer condemnar a Jesús. Doncs bé, ells, entre altres coses, que els havia anat passant, que l'antiga llei de Moisès, els 10 manaments, que havien fet? L'havien anat interpretant i havien anat afegint altres tradicions humanes, que res havia dit Déu de tot això, però ells ho van anar colant, posant. I era quan deien, els nostres avantpassats feien això. Mentira, ho heu anat afegint vosaltres. I una de les coses que tenien la mania, posats, convençudíssims, estaven els fariseus, era la classificació de pur e impur. Pur e impur. Què era pur? Què volia dir pur? Doncs volia dir que estaves en condicions de poder-te relacionar amb Déu. Què volia dir estar en estat impur, d'impuresa? Que no podies relacionar-te amb Déu, que Déu no t'admetia. Per tant, fixeu-vos les classificacions que feien. Primera cosa. Segona cosa, eren multitud de coses que podien a una persona fer-la impura. Tocar, per exemple, una persona malalta. Per exemple, doncs els leprosos. Tocar una persona morta. O una dona quan estava, que tenia la seva regla, doncs també estava en situació d'impuresa. No podia tocar ningú, ni la podia tocar ningú. Tocar animals, un llistat d'animals. És a dir, hi havia tanta que era realment doncs, un infern, un infern. I per això ells, quan anaven al mercat, què feien? Després feien tota una sèrie de rituals externs, va bé? Per a fer què? Perquè dic, si he anat al mercat i he tocat alguna cosa que un altre ha tocat i estava impur, jo estic impur. Per tant, ja veieu, era una bogeria. No tenia res a veure amb rentar-se les mans per qüestió higiènica, o molt més ara amb la Covid. En aquell temps no hi havia aquesta comprensió de que calia rentar-se les mans abans de menjar pel tema dels microbis. Això fa 4 dies que ho sabem. Per tant, no era aquesta qüestió, sinó una qüestió més ritual, més religiosa que havien tingut. Bé, doncs ja entenem una mica el tema de pur i impur, perquè si no entenem una mica el context, veurem que Jesús el que diu que és radicalment oposat, és una bona notícia completament oposada al que deien, doncs no tindria massa sentit. Fixeu-nos, llavors, que a Jesús li recriminen precisament això. Per què els teus deixebles no renten les mans de manera ritual abans de dinar, abans de menjar? Que era el que ells feien i creien que ho havien de fer tothom, perquè si no un estaria impur. Menjaria tot el que tocaria, estaria impur i per tant separat de Déu. Què fa Jesús? Els hi dona canya, els hi dona canya, no s'està, fixem-nos el que diu. Jesús els respongué, Isaías tenia tota la raó quan va profetitzar de vosaltres, hipòcrites, hipòcrites. Aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor es manté lluny de mi. Això els està dient amb ells. El culte que em dona és en va. Les doctrines que ensenyen són preceptes humans. Imagineu-vos com els sentaria això als fariseus. Per tant, menjarien, no sé la paraula, se farien senzillament per dins, estarien realment força enfadats. I després
dona el gran principi que a nosaltres, seguidors de Jesús, ens interessa, perquè nosaltres no som seguidors dels fariseus, ni molt menys. Però atenció, perquè després ja farem alguna aplicació que veurem que alguna reminiscència tenim. Fixem-nos al principi que dona Jesús. Escolteu-me tots i enteneu bé això que us dic. Res del que entra dintre de l'home des de fora no el pot contaminar. Per tant, és completament oposat al que ells ensenyaven. Res del que tu toques o del que entra de fora et pot contaminar, vol dir al teu cor. Només allò que surt de l'home el pot contaminar, perquè de dins de l'home, és a dir, del seu cor, és d'on surten els pensaments dolents. Però atenció, perquè Jesús parla del cor com és el que d'allà és el que ens pot contaminar, el que surt d'allà. Per tant, ens interessa molt comprendre bé el concepte que Jesús en tenia per cor, perquè nosaltres avui en tenim un altre concepte. Estem influïts a Occident, però Occident no és tot el món. A part d'Occident hi ha Orient, hi ha molts altres països en els quals el cor no és exactament tal com nosaltres l'entenem. El cor l'entenem influïts pel romanticisme, veritat? El cor com el lloc on estimem, etc. T'estimo amb tot el cor, m'has trencat el cor, etc. Però pels jueus, i per tant per Jesús, no tenien aquesta concepció precisament. Per ells el cor vendria a ser una mica com l'equivalent nostre de la consciència. El cor seria el lloc on prenem les decisions, i que aquelles decisions són les que ens portaran a estar allunyats de Déu o a prop de Déu. Dependentment de les decisions que cadascú de nosaltres anem prenent, doncs ens allunyem de Déu o ens atansem a Déu. Per això, llavors, importància d'aquest concepte. I des d'aquí podríem dir, home, però avui a nosaltres això de pur i impur no es diu massa cosa, cert? És veritat. Però què feien quan classificaven entre pur i impur? Doncs deien, uns eren els purs, els bons, els que estaven amb Déu, amb gràcia de Déu, i els altres, els impurs. Per tant, portava la classificació de vosaltres i nosaltres. Si mirem avui el món, germans i germanes, voleu dir que no ens passa també una mica, que classifiquem vosaltres i nosaltres? Quan escoltem alguns discursos, fins i tot en polítics i en partits polítics i en blocs en el món, en què va separant blocs, primer nosaltres i després vosaltres, què subyace, que dirien en castellà? Què hi ha en l'arrel? Doncs aquesta comprensió, veieu? La conseqüència de separar entre uns, els bons, els nostres, i els altres, els no tan bons, que són els altres. Per això, la importància de tenir-ho clar i aleshores deixar-nos il·luminar pel principi de Jesús, que Jesús trenca aquesta divisió. I diu, no hi ha bons i dolents, no hi ha els externs, sinó mira en el teu cor i allà trobaràs el que realment pot ser dolent. I Déu-n'hi-do el ventall de coses que el Senyor cita, com coses possibles, que hi ha llavors, i també avui, doncs pot passar, i que són les decisions que prenem que ens porten a construir el món en pau o a posar-hi guerra. I ho veiem constantment i trobaríem exemples. Per tant, i anar concloent la meva homilia, dins del cor, per tant no el cor romàntic, sinó allà on prenem les decisions, i cadascú de nosaltres prenem decisions constantment. Avui hem pres la decisió de dedicar un temps a venir a missa. Podríem haver decidit una altra cosa. Després, en acabar, constantment prendrem decisions, i algunes, tal vegada, seran amb un criteri evangèlic i d'altres pot ser un criteri del món, perquè estem influïts del món. I en el món en el que vivim ens va donant tota una sèrie de criteris, com per exemple l'individualisme, com per exemple tant vals, tant tens, tant vals. Clar, això no són criteris de l'Evangeli.
I pot passar-nos que prenem decisions en el dia a dia, conscients o inconscients, que ens allunyin de Déu o ens atancin a Déu. I això és important. Per tant, en aquest nucli que Jesús li diria el cor, nosaltres li diríem la consciència, sí? Però és el mateix, és on creiem que l'Esperit Sant hi viu, hi mora, hi resideix. I és, si el deixem actuar en el nostre cor, en la nostra consciència, és quan llavors estarem en un estat de lucidesa i veurem les coses distintes. I per això els sants i santes serien persones així, que vivien com? Prenent decisions que algunes vegades les pagaven cares, perquè alguns d'ells ho sabem que van ser perseguits. Per què? Perquè el món moltes vegades no tolera algú que viu en estat de lucidesa, i això ho entenem que viu en estat de que l'Esperit Sant penetra el nostre cor i el deixem treballar. Doncs dins del cor hi viu l'Esperit Sant. Si el deixem actuar, el nostre cor serà purificat i les nostres decisions i actituds seran lluminoses. Per què? Perquè estaran inspirades i guiades per l'amor de Déu. Per tant, no és a fora, sinó a dins que hem de mirar. I, per acabar, un petit exercici, si us va bé, fer-lo, practicar-lo durant la setmana, és com fer una mica d'exercici, cal moure's. Parlava abans, saludava amb una senyora, que li preguntava què tal, i una mica problema d'artrosi, i dèiem, és veritat, però quan menys ens movem, menys ganes tindrem de moure'ns. I quan menys ganes tindrem de moure's, menys ens mourem. I és llavors un cercle que, espiritualment també és el mateix. Quan més treballem espiritualment, més forts estarem. Quan menys treballem espiritualment, menys ganes tindrem de moure's espiritualment. Per tant, per a que ens puguem moure i fer exercici espiritual, us proposo que durant aquesta setmana, en la nostra pregària, li puguem demanar al Senyor això. Senyor, purifica el meu cor. Dit d'una altra manera, Esperit Sant, que em deixi guiar pels teus passos. Que em deixi guiar pels teus passos. Senyor, purifica el meu cor. Professem ara la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós. Des d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Presentem ara les nostres pregàries a Déu Pare per tota l'Església i pel món sencer. Preguem tot dient, escolteu-nos, Pare.
perquè l'Església i tots els que la formem visquem la nostra fe de forma coherent i esdevinguem així testimoni creïble i interpel·lador davant del món. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Perquè cada cop hi hagi més joves disposats a seguir Jesús en el ministeri ordenat o en la vida consagrada. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Perquè tots els que viuen del turisme puguin recuperar-se aquest estiu de tota la crisi que ens ha portat la pandèmia. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Perquè creixi en tothom i especialment també en tots els cristians la consciència ecològica que ens porti a la cura de la creació. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Perquè tots els qui som aquí reunits celebrant l'Eucaristia trobem en la nostra fe l'aliment i la força que il·luminin el camí de la nostra vida. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Escolteu, Pare de misericòrdia, les nostres pregàries i no ens deixeu mai de la vostra mà. Per Crist, Senyor nostre. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball de les persones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball de les persones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare omnipotent. Senyor, que l'ofrena que us presentem ens obtingui la vostra benedicció, perquè aquests sagraments realitzin en nosaltres allò que signifiquen, per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt als cors. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè vos, que no necessiteu la nostra lloança, ens feu el do de poder-vos donar gràcies, i els nostres cants, que res no afegeixen a la vostra grandesa, a nosaltres ens fan progressar cap a la salvació per Crist, Senyor nostre. Per això, amb els estols dels àngels, us lloem joiosos, tot dient: Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat.
Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclamem el misteri de la nostra fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món, i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans i germanes que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Us preguem avui pel nostre germà difunt, Joaquín Portolés Lax. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, Sant Josep, el seu espòs, dels apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lluar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Seguint el model d'oració que Crist ens va donar, diguem plegats: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Donem-nos fraternalment la pau.
passió. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mirem l'anyell de Déu, mirem el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. El cos de Crist. Jesucrist ens ha estimat com ningú mai no ha estimat. Pels camins d'aquesta nit ens va guiant com un estel. Quan partim el pas sagrat ens fa el do del seu amor. És el pa de l'amistat, el pa de Déu. Cos sagrat, menja i seràs fort. Calce sang, beu la meva sang, que jo soc la vida i jo soc l'amor. Oh Senyor, reuneix els homes en l'amor. Jesucrist ens ha estimat com ningú mai no ha estimat. Per la gent de Natzaret era el fuster i era l'amic. Amb les mans ha treballat com fas tu i com faig jo. Sap el que és amb la suor guanyar-se el pa. Cos sagrat, menja i seràs fort. Calce sang, beu la meva sang, que jo soc la vida i jo soc l'amor. Oh Senyor, reuneix els homes en l'amor. Jesucrist ens ha estimat com ningú mai no ha estimat. Ara crida a tots els pobles al festí de l'amistat. Si confesses que el Senyor et fa membre del seu cos, ni l'amor no ens podrà prendre el seu amor. Oh, sagrat.
recordo que diumenge que ve serà el primer diumenge de mes de setembre, el temps d'estiu doncs, pròpiament va acabant i doncs, ja començarem a preparar també, com tot, a l'escola, etc., preparar les coses doncs, també a la nostra parròquia, poquet a poquet posar en marxa les diferents activitats, reunions, grups i vida pastoral. Ja us anirem també informant. I recordar-vos doncs, que com a primer diumenge de mes la col·lecta la destinarem a les obres i ara ens estem centrant en poder doncs, pagar la instal·lació fotovoltaica. Diumenge que ve, si Déu vol, com ja tenim l'experiència d'aquest mes d'agost, ja sabem una mica com està anant, etc. Us ensenyarem una mica en uns gràfics el que estan produint i el que estem estalviant ja, i bé, una mica això també perquè entre tots ho anem pagant, aquesta instal·lació, que està sent i ens serà molt beneficiosa, perquè per exemple ara tota l'energia que hem estat consumint ara, els ventiladors, un aire condicionat, els llums, tota absolutament l'estan produint les plaques solars. Per tant, aleshores, és no solament l'estalvi que ho és, però penseu que aquesta energia és neta perquè la produeix el sol, cosa que les altres energies sovint, centrals, carbó i tantes altres coses. Per això llavors, seguint la inspiració del Papa, doncs que els cristians hem de donar passos per cuidar la natura, perquè si no, quina naturalesa, quina terra deixarem a les noves generacions. Per això doncs ara toca anar-ho pagant i calculem que en 7 o 8 anys s'amortitzarà. S'amortitzarà no solament amb el que anirem estalviant, però ara, clar, toca pagar-la. Per això llavors doncs, cada primer diumenge de mes doncs, el que anem recollint entre les dues parròquies doncs, és el que anirem pagant si Déu vol, doncs, perquè entre d'altres coses el que fem els cristians és pagar els nostres deutes. Preguem. Confortats amb el pa de la taula celestial, us preguem, Senyor, que aquest aliment de la caritat reforci els nostres cors i els mogui a servir-vos en els germans, per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Podeu marxar en la pau del Senyor. Que tingueu bon diumenge i bona setmana. Rosa d'abril, morena de la serra, de Montserrat esteu, il·lumineu la catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel.